poc a poc, els hàbits de consum van adaptant-se a les noves tecnologies i són molts els consumidors que decideixen fer les seves compres per internet, des d'entrades a un concert fins a bitllets d'avió. És per això que l'Agència Catalana de Consum va organitzar el 19 de novembre diverses conferències sobre la compra i venda a través d'internet, on hi van participar representants de diverses empreses com AFNAC, Tic-Tac Ticket i Privalia. Tenemos que intentar ser más transparente posible para que el consumidor no tenga que llamarnos, para que el consumidor no tenga que escribirnos un email, porque aparte de ser molesto, pues hace perder tiempo a los dos, ¿no? Entonces entendemos que mayor calidad significa también dar más transparencia, más información al consumidor. Empreses i consumidors van debatre el futur del sector i de les noves regles per fer més segur el comerç electrònic. En el moment en què hi ha una oferta amb un aparador d'internet, aquella oferta vincula l'empresari i ja se li aplica tota la normativa de consum pel que fa a l'oferta de comunicacions comercials, el preu, les característiques del producte, etc. Malgrat l'actual situació de crisi, l'any passat les vendes per internet van augmentar un 39%, demostrant així el gran potencial d'aquest sector i la necessitat de trobar mesures per protegir els drets dels consumidors.